La llopa de Calella. Repte literari. Sant Jordi 2025. Hivern de 1920. Un grup de caçadors de Calella surt a la recerca i captura d'una lloba que ronda diàriament l'escorxador de la localitat. L'animal és abatut d'un parell d'escopetades i penjat a l'entrada de la casa de l'alcalde a la vista de tothom. Mentrestant, la mestressa de la masia del Morer, propera a Sant Pol de Mar, ha iniciat la recerca de la Lea, una gossa pastor alemany, raça encara desconeguda en aquestes terres i regal del cònsol alemany als amos de la propietat. En arribar al lloc on s'exposa el suposat llop, hi reconeix la Lea. Arremet contra els caçadors, tractant-los d'ignorants, i s'endú la gossa per enterrar-la a la seva finca al Sot del Morer, on encara hi ha una làpida que diu: «Aquí està enterrada Lea, gossa d'aquesta masia, coneguda per tots com la Llopa. Fou morta a Calella l'hivern del 1920. Sant Jordi 2025. Un grup d'escriptors vinculats a Calella es desafien a escriure narracions i poemes al voltant de la història real de la Llopa de Calella. Aquest llibre és el resultat lliure i creatiu del repte. La llopa de Calella. Repte literari. Sant Jordi 2025. El perquè de tot plegat. La iniciativa d'aquest conjunt de narracions sorgí pel Sant Jordi de l'any 2022, arran de la unió de diversos escriptors vinculats d'alguna manera a la ciutat de Calella. El tema principal nasqué a partir de la proposta d'alguns participants i va ser ben acollida per la resta d'escriptors. Ha estat un tant difícil coordinar-nos, sort de les noves tecnologies. A les vostres mans teniu el resultat final. L'hem escrit amb il·lusió i sense ànim de lucre, amb l'únic desig de que passeu una bona estona de lectura. Aquest llibre està dedicat a tota la gent que estima Calella.